Què és el que fa que un projector sigui idealment impressionant? El número 1 d'avui costa menys de la meitat que el quart, i d'Andell el doble. Avui et presento el top 5 dels projectors de vídeo per a homes. El Puesto 5 és un dels projectors més assequibles de la llista, amb un preu de 69,95 €. Els usuaris han trobat problemes amb la qualitat de la imatge i la connexió, tot i que alguns han trobat que és fàcil d'usar. El Puesto 5 és un projector que ofereix una opció molt assequible, però amb una qualitat que deixa molt a desitjar. El Puesto 5 és una opció que pot ser interessant per a aquells que busquen un projector molt assequible, però sense esperar una gran qualitat. Toca al lloc 4. Un dels que més sorprèn del top. El Puesto 4 és un dels projectors més cars de la llista, amb un preu de 369 €. Els usuaris han trobat que ofereix una gran qualitat d'imatge i una connexió estable, tot i que alguns han trobat problemes amb la portabilitat i la qualitat del so. El Puesto 4 és un projector que ofereix una gran qualitat d'imatge i una connexió estable, però amb un preu que pot ser una mica elevat. El Puesto 4 és una opció molt interessant per a aquells que busquen un projector que ofereixi una gran qualitat d'imatge i connexió. I entrem al lloc 3, on la cosa canvia. El projector 1500 ANSI/Google és un altre dels projectors que han aconseguit impressionar els usuaris, amb un preu de 181,12 €. Aquest projector ofereix una gran qualitat d'imatge i una connexió Wi-Fi 6 i Bluetooth 5.3. El projector 1500 ANSI/Google és un projector molt potent que ofereix una gran qualitat d'imatge i una gran portabilitat. El projector 1500 ANSI/Google és una opció molt interessant per a aquells que busquen un projector que ofereixi una gran qualitat d'imatge i connexió. El 30.000 lúmenes és un dels projectors més potents de la llista, amb un preu de 179,99 €. Els usuaris el descriuen com a completament recomanable i genial, tot i que alguns han trobat problemes per descarregar algunes aplicacions. El 30.000 lúmenes és un projector que ofereix una gran qualitat d'imatge i connexió Wi-Fi i Bluetooth. El 30.000 lúmenes és una opció molt interessant per a aquells que busquen un projector potent i fàcil d'usar. Pugem al lloc 1 i la cosa es posa interessant. El Puesto 1 és el projector que ha aconseguit guanyar el primer lloc d'aquesta llista amb una qualitat d'imatge impressionant i una connexió estable. Els usuaris han trobat que ofereix una gran qualitat d'imatge i una connexió estable, tot i que alguns han trobat problemes amb la portabilitat. El Puesto 1 és el projector que ha aconseguit impressionar més als usuaris i és l'opció més recomanada per a aquells que busquen un projector d'alta qualitat. I així acaba la llista dels top 5 projectors de vídeo per a homes. Si has gaudit d'aquest vídeo, no oblidis de donar-li un m'agrada i de subscriure't al canal per a més continguts com aquest. Fins a la propera. Ara al lloc 5, primer dels seriosos del rànquing.